totes i a tots. Benvinguts i benvingudes a aquesta darrera sessió de la xarxa territorial de cultura digital d'aquest curs 24-25. En aquesta última sessió us voldríem presentar dues coses. La primera és l'actualització que hi ha hagut de l'EDU 365 per part dels companys de portals educatius de l'àrea de cultura digital i després hem convidat al Pitu Martínez, el cap de l'equip de formació també de l'àrea, perquè us expliqui una miqueta com anirà la formació d'estiu d'aquest curs i què és el que hem previst de cara al curs vinent. D'acord? Doncs vinga, si us sembla, comencem amb en Ramon. Veureu que l'hem enregistrat perquè no podia ser amb nosaltres, però ens ha gravat un vídeo on explica molt bé quina ha sigut aquesta actualització i què hi podem trobar. Hola, bona tarda. M'agradaria presentar-vos l'actualització de l'EDU. Ha estat un procés llarg de treball, però tots plegats estem bastant satisfets amb el resultat. Aquesta evolució, creiem que era una evolució natural que havia de tenir l'EDU, s'ha fonamentat en una reformulació integral de tot el que és el disseny visual i l'estructura de navegació de l'EDU, del portal. Hem reorganitzat els continguts amb l'objectiu, sobretot, de simplificar la navegació i fer-la més atractiva, amb continguts que es trobessin de seguida, amb un nivell de navegació molt, molt simple, que és el que creiem que li trobàvem a faltar a la versió anterior de l'EDU, que era complicat trobar el material perquè hi havia masses nivells de navegació. En aquesta nova versió hem apostat sobretot, que és una línia de continuïtat que ja havíem iniciat en l'altre EDU, en una potenciació de les propostes pròpies. Aquestes propostes pròpies que tenim a l'EDU ara mateix són els interactius de l'EDU i el taller de l'EDU. Un dels altres aspectes amb els que estem treballant molt amb aquest nou EDU és amb la readaptació de recursos que estaven programats amb un HTML bàsic i amb tecnologia Flash, que com ja sabeu és una tecnologia obsoleta. Llavors el que estem treballant molt és en d'alguna manera rescatar tots aquests productes que tenien de qualitat i els passem per la màquina de transformació que diem, i en aquesta màquina de transformació el que apliquem és un emulador per tot el que teníem en Flash, que era una passada. Hi havia moltíssima cosa en Flash i l'estem emulant amb un script, ho emulem, i no hi ha problema perquè els navegadors ho puguin llegir. I part del material que estava programat amb aquest HTML superbàsic que hi havia, perquè ja feia molts anys que estava, s'està convertint en Excel-Learning. Excel-Learning és un programari de codi obert que permet crear material didàctic i el resultat que té d'aquesta adaptació, doncs vaja, es poden fer des del que són enquestes, text, jocs, és a dir, ens permet a partir d'aquest material pensar-lo de diferents maneres i estem també molt posats ara mateix en la transformació d'aquests aspectes. Si us sembla bé, passo d'alguna manera a que naveguem tots plegats. Jo us convido a que quan acabi la meva posada en escena navegueu vosaltres mateixos perquè és la millor manera de conèixer un producte. De tota manera, jo us vaig indicant una mica a partir de la pàgina principal i alguns aspectes del site que us vull mostrar com està estructurat. Molt bé. Comencem. Mireu, des de la pàgina inicial, aquí dalt, puc accedir a tots els continguts de l'EDU i aquests serien els eixos vertebrals de l'EDU. Els eixos vertebrals de l'EDU són els recursos. El que diem recursos són els recursos que no són pròpiament nostres, que estan desenvolupats per tercers i són recursos que l'equip d'edició creu convenient pel valor educatiu que tenen integrar-los a l'EDU. L'altre eix vertebral seria el taller de l'EDU. El taller de l'EDU és on oferim material que, no sé si ho coneixeu, jo us ho explico. Al taller de l'EDU oferim material descarregable perquè es puguin realitzar activitats plàstiques i de caràcter més creatiu.
L'altre eix seria els interactius a l'Edu. Els interactius són aquests productes, aquests jocs que desenvolupem nosaltres des del nostre equip. I les col·leccions, que les col·leccions serien una manera de navegar alternativa, no per etapa matèria, sinó per agrupacions temàtiques de tots els recursos que tenim, que creiem que tant per l'alumnat com pel professorat en algun moment pot ser interessant. Després d'explicar-vos aquesta part estructural, veieu que hi ha un destacat visual molt important que anomenem el Jumbotron, i en aquest Jumbotron nosaltres posem el que són les novetats més importants de la setmana. En aquest Jumbotron, en aquest espai visual superimportant, sempre intentem destacar els productes propis, tant si són els tallers com els interactius. Això no treu que en algun moment donat, com per exemple aquesta setmana, trobem que hi ha un producte de moltíssima qualitat i d'interès per tothom i el posem aquí, com és el cas d'aquesta setmana en aquest recurs amb el Wiki Timeline. Però bàsicament el que perseguim nosaltres és destacar el que fem nosaltres i potenciar molt el que fem. Just a sota també es poden visualitzar altres recursos més recents. En una primera part tenim les novetats, novetats que volem destacar, poden estar 1 o 2 setmanes en funció de quin creiem que sigui del volum de publicació que tinguem o de la validesa que nosaltres li donem al producte. I des d'aquest espai també podem accedir als recursos que tenim a l'Edu posats, que no són novetats d'aquesta setmana, que estarien classificats per etapa assignatura. Podem accedir a la part infantil, primària, secundària o batxillerat. Si vaig a les novetats, mireu que les novetats jo tinc un carrusel i amb aquest carrusel puc veure. Aquí també nosaltres d'alguna manera donem la instrucció de quins volem que siguin els recursos que es vegin primer. Aquesta part de destacats, veieu que si vaig baixant hi ha 3 files diferents i en funció de la prioritat que li volem donar i de l'alçada a la pàgina que li volem donar tenen una mida o una altra. Mireu que just a sota tenim 2 destacats que es correspondrien a 2 d'aquestes col·leccions, aquesta manera de navegar alternativa que us he dit per agrupacions temàtiques, i just a sota tenim altres recursos que volem. No són, d'alguna manera, últimes novetats de la pàgina, però sí que per l'interès que tenen volem que destaquin a la pàgina principal. Des de la pàgina principal aquesta també accedim a, ja ho he repartit diverses vegades, em sembla, el producte estrella de l'Edu, que serien els interactius. Penseu que pels interactius, aquí és una selecció dels interactius que volem promocionar, tot i que podem accedir des d'aquest botó a tots els interactius. Penseu que el temps de producció que tenim per un d'aquests interactius està entre 1 i 4 mesos amb diverses persones treballant en diferents funcions. Vull dir que són processos llargs perquè hem de validar tot el contingut, tot el disseny visual, la jugabilitat, la programació. No és una cosa que es faci d'un dia per l'altre. Són jocs petits, no són jocs complexes, però cada joc està molt pensat perquè sigui òptim amb el seu ús educatiu i a la data a què va destinada. A sota tenim tenim un accés a les col·leccions, que és la forma de navegar alternativa. I, si us sembla, ja accedeixo perquè veieu com navego dins d'un bloc determinat. Els sistemes de navegació no presenten diferències importants. Per exemple, si me'n vaig anem a fer recursos, me'n vaig a primària. Si me'n vaig a primària, me'n vaig a la part de busco matemàtiques, per exemple. Me'n vaig a matemàtiques i mireu. Com us he dit, no hi ha diferències entre si navego per interactius, si navego per col·leccions, si navego per tallers, per matèries concretes. Tot té, a la part de dalt, fixeu-vos, unes etiquetes. Aquestes etiquetes, què permeten aquestes etiquetes? Aquestes etiquetes em permeten filtrar el contingut que jo tinc. És a dir, que si jo busco activitats de fraccions, no hagi de mirar a veure què em pot convèncer com a activitat de fracció aquí, què pot ser de fracció directament. Si jo me'n vaig a fraccions, em sortiran tots aquells recursos en els quals jo puc treballar com a profe
les fraccions, o com a alumne jo puc treballar i practicar el tema de matemàtiques. Estic a primària, si m'anés, per exemple, des d'aquesta pàgina de primària, puc anar a qualsevol altre recurs a través del peu de la pàgina. I si me'n vaig als recursos, una altra vegada torno als recursos i me'n vaig a secundària, per exemple, doncs a secundària 3/4 del mateix. Tinc tots els recursos, jo accedeixo a un dels recursos, per exemple, me'n vaig aquí a Biologia i Geologia, accedeixo a Biologia i Geologia i veureu que l'aparença, tret del color, és la mateixa que jo tinc a primària. Tinc un sistema d'etiquetes, també. L'avantatge d'aquestes etiquetes, a nivell de programació i a nivell d'usuari, es poden personalitzar com vulguis. És a dir, si en algun moment ens interessa canviar, afegir 5 etiquetes o pujar el nivell de detall o d'activitats de genètica, doncs, per exemple, és que l'activitat de genètica que teníem és de molt baixa qualitat i n'hi havia 2 i una l'han tret. Val la pena tenir aquesta etiqueta o aquí embrutem pàgina? Doncs traiem l'etiqueta de genètica. Què facilita això? Doncs facilita que si vols fer un canvi a qualsevol de les pàgines no necessites canviar una estructura. Senzillament et centres en aquell filtratge d'aquella determinada secció i ja ho tens. Molt bé. Des d'aquí anem a accedir, perquè veieu que no us enganyo, que tots els sistemes de navegació són els mateixos. Me'n vaig a la pàgina d'inici i me'n vaig, per exemple, amb els famosos interactius que us deia. Si me'n vaig amb els interactius, doncs mireu també el sistema de navegació és el mateix, amb les etiquetes que jo puc filtrar. Si vull els interactius, els jocs que treballen les matemàtiques, clico matemàtiques i des de sota puc accedir a les altres seccions de l'EDU. Per exemple, si me'n vaig als tallers de l'EDU, els tallers de l'EDU són aquelles activitats en les quals nosaltres oferim, produint nosaltres. També tot, absolutament tot el que hi ha aquí està produït per nosaltres. Totes les fitxes, totes les idees, tots els vídeos que ajudin a entendre com són aquestes activitats, aquí estan classificades. L'última que hem classificat, ara us he classificat per al taller de l'EDU, l'última, això, la de Sant Jordi. Doncs la de Sant Jordi, veieu aquí. Això us ho ensenyo per si no ho coneixíeu. Doncs per aquí jo accedeixo i tot això, tot aquest material que trobem aquí, tot això és produït per nosaltres i realment el feedback que estem tenint amb això és molt bo, és molt positiu. Torno a la pàgina de l'EDU, la principal. Veieu que tot està agrupat per aquests blocs, les col·leccions, que són aquests sistemes que us he dit d'agrupació temàtica de col·leccions que em poden, de recursos que em poden interessar. Per exemple, me'n vaig aquí a Internet Segura, accedeixo a Internet Segura, canvia el color, però el sistema de navegació és exactament el mateix. Una mica el comparem com el, ho hem dit moltes vegades, té una estètica visual molt Netflix, molt plataforma de televisió, molt de és una tendència que hi ha, ensenyar-ho tot de forma molt visual i molt gran. Doncs això us volia ensenyar, que és pràcticament és el mateix que tenim en cadascuna de les seccions. Torno a la pàgina d'inici, que us vull ensenyar la part inferior de la pàgina, no perquè sigui menys important, sinó perquè no teníem espai per posar-la al costat. Aquí sota tenim l'agenda de l'EDU, una agenda que podem triar el dia i veure quines activitats es fan aquell dia. I a sota tenim la part de jocs destacats. Els jocs destacats no formen part del que seria l'eix vertebral, però a l'EDU sempre jo crec que des de tot el boom de l'aprenentatge basat en els jocs, hem intentat potenciar molt aquest aspecte perquè creiem que és un reclam per l'alumnat, el disposar d'una pàgina educativa que hi hagi jocs que d'alguna manera siguin una proposta formativa, educativa, però lúdica també. Doncs aquests jocs també els vam integrant i ho tenim aquí a la part del peu. És una altra de les seccions, encara que siguin no vertebrals, importants d'aquest EDU. Me'n vaig aquí, torno una mica al peu i en el peu a la part de baix, fora dels jocs destacats, em trobo el que serien les informacions pràctiques de l'EDU de caràcter més legal i l'accés a les xarxes socials que tenim i a les webs vinculades. D'acord? Doncs d'alguna manera això seria tot.
Res, d'alguna manera jo us vull convidar a que després, si no ja havíeu tingut l'oportunitat de navegar-hi, que després d'aquesta presentació, on us he intentat fer veure una mica quina és l'estructura, però és una cosa molt fàcil, molt complexa, és que pràcticament no necessita explicació. El que sí que m'agradaria és que hi naveguéssiu i en mesura del que fos possible, doncs, si pugueu, encara que sigui de manera informal, ens féssiu arribar el vostre feedback. D'acord? Doncs res, moltes gràcies per escoltar i navegueu-hi i ens dieu. Moltes gràcies. Adéu. Moltes gràcies, Ramon. La veritat és que, ostres, han fet una bona actualització i val la pena perdre's per tots aquests interactius i totes aquestes propostes didàctiques que ens ofereixen des de l'equip de portals, des de l'EDU 365. Ja en Santiago ens fa una pregunta, no m'extenc gaire, que diu: bona tarda, diu, no està estructurat per cursos, no? Va estar estructurat per nivells. Veureu que a la pàgina d'inici tenim els diferents nivells educatius i llavors per aquestes col·leccions que ens comentaven, però no tenim un primer, un segon, un tercer, un quart. Doncs molt bé, seguim. Després de veure què és el que ens ofereix l'EDU 365, anem a veure què ens ofereixen des de l'equip de formació. A veure, tenim amb nosaltres el Pitu Martínez. Bona tarda, Pitu. Bona tarda. Pitu, com us comentava abans, és el cap de l'equip de formació de l'àrea de cultura digital i us explicarà una miqueta això, la formació d'estiu i la formació de cara al curs que ve, oi, Pitu? Sí, això és el que intentarem explicar. Vinga, doncs tots teus. Sí, si passes la diapositiva, aquí us presentem una mica la formació que farem aquest estiu que la inscripció comença ara el 15 de maig i acaba el 29 de maig, si no vaig errat, i us podeu inscriure en qualsevol d'aquestes formacions que us explicaré ara. Les tenim catalogades o categoritzades amb els apartats que veieu a l'esquerra de cursos d'administració i tenim una actualització d'administració de nodes. És l'únic curs, són 2 cursos de 20 hores, la resta són de 30 per facilitar als companys que són interins o substituts que puguin fer formació durant el mes de juliol. Les dates són correctes, comença l'1 de juliol i acabarà el 31 de juliol aquestes formacions. L'actualització de l'administració de nodes es recomana que siguin persones de centres que tenen nodes i que no han fet el curs d'actualització anteriorment per poder-se actualitzar amb tot el que és el web de nodes. Competència digital docent, només oferim un curs perquè els altres són molt llargs i a l'estiu no hi caben, i oferim aquest curs complementari de competència digital docent de nivell B2, només per persones que ja tenen acreditat el nivell B1. I per evitar que hagin de fer 70 hores més, doncs tenim aquest curs de 20 hores, que amb aquestes 20 hores i el B1 que ja tenen acreditat puguin transformar la seva acreditació en un nivell B2. De cursos audiovisuals oferim aquests 3, un de creació de continguts amb l'H5P. Si no ho sabeu, l'H5P és una aplicació molt interessant per fer activitats interactives. Un estudi de ràdio a l'escola, aprofitant la maleta que s'ha dotat a gairebé tots els centres educatius públics, podeu fer aquest curs per aprendre com muntar una ràdio a l'escola i també per fer videostreaming al centre educatiu utilitzant també els equipaments que hi ha en aquesta maleta. Per a aquell professorat que prefereixi fer coses de pensament crític, teniu un curs elaborat pel CAC i actualitzat, que és el de desinformació i fake news, que és molt interessant, i després tenim 3 de gamificació. El Fantasy Class, que és una plataforma desenvolupada per un company d'un institut de Terrassa, i que s'ha fet servir molt. Portem 3 estius ja oferint aquesta formació i té molt d'èxit. El de creació de jocs interactius, elaborat per una companya d'un centre de Tarragona, que també és molt divertit. De fet, ella mateixa ja és molt divertida. I la creació de materials didàctics ludificats, que és aprenentatge basat en jocs, creat per el Cristian Negre, que també és un
un curs que té molta sortida i el demana moltíssima gent. Per aquelles persones que vulguin una cosa més estructurada i més de treball personal, doncs us oferim aquest curs d'entorn personal, que és de la cerca a la compartició digital amb l'entorn personal d'aprenentatge. I finalment, dos cursos que tenen molt d'èxit també sempre, que és la intel·ligència artificial a l'aula, que és un curs d'iniciació de 30 hores també, i la cocreació de situacions d'aprenentatge utilitzant la intel·ligència artificial i que exploren això de forma intensa. Per tant, aquestes són les formacions. No acaba aquí. Ara us oferim una altra, que són les presencials. Les presencials les ofereixen els CRPs a partir de la proposta que s'ha fet des de l'àrea de cultura digital. Portem tot el curs oferint, que són cursos basats en les dotacions que s'han donat. Hi ha 29 CRPs que l'ofereixen, perquè hi ha molts CRPs que han hagut d'anul·lar moltes activitats i no els hi encaixa per aquest estiu, tot i que les formacions aquestes comencen el 15 de juny i acaben el 15 de juliol. Llavors, hi ha activitats LAUT, que és la maleta d'audiovisuals, per aprendre quin equipament hi ha, com funciona i quines coses es poden organitzar a les aules i en els centres educatius. Una formació pedagògica dels panells interactius que us han dotat a tots els centres educatius. Hi ha 17 activitats que s'ofereixen d'aquest tipus. I després hi ha les 5 activitats de dotació d'equipaments de robòtica. Els robots kits constructius, que hi ha 10 formacions a tot el territori, de l'Arduino ESP32 n'hi ha 8, de sensors i actuadors integrats n'hi ha 6, de dotacions d'equipament de plaques programables microbit n'hi ha 8 i, finalment, una formació de robots compactes per crear seqüències per infantil i primària, que n'hi ha 6. En total, s'ofereixen 75 activitats a tot el territori. D'acord? Les dates d'inscripció, tota aquesta informació us ho poden oferir els respectius CRPs que estan oferint aquesta formació. I ara ja passem a l'oferta formativa del proper curs. La primera novetat és que les hem categoritzat, com estàvem fent fins ara, i la següent novetat és que tots aquells cursos que acrediten la competència digital es farà una sola edició i serà un curs anual. D'acord? Fins ara ho teníem distribuït en dos períodes o dos torns de formació, el primer i el segon. Les activitats certificables sí que seran en aquests torns, però els cursos d'acreditació seran més anuals per donar temps, marge a que el professorat, els companys mestres i professors de tots els centres educatius que vulguin fer aquests cursos tinguin temps d'elaborar-lo i no vagin apretats amb la temporització perquè són moltes hores de formació. Llavors, estan classificats una mica com he explicat amb els d'estiu. Cursos de pensament crític, entorns virtuals, intel·ligència artificial, nivells de competència digital, que són aquests anuals, formació audiovisual, aplicacions digitals a l'educació en el canvi climàtic, formació per administradors d'aplicacions de centre, tecnologies digitals a l'aula, ciberseguretat i protecció de dades, aplicacions digitals a l'educació infantil, inclusió i accessibilitat i també pensament computacional i robòtica, que fem una oferta específica molt interessant. També teniu, a dins d'Odissea, la formació oberta amb tots els cursos que oferim i que s'han ofert abans perquè hi pugueu accedir de forma oberta i el que això sí, no acreditaran ni certificaran hores, però per repassar o conèixer els cursos abans d'inscriure's ho teniu tot allà. Si passem a la següent. En el torn únic, que és aquest cursos anuals, són els d'acreditació de la competència digital. La novetat aquí la tenim en aquest nivell B2 de formació específica, que són 70 hores de formació per poder titular-se o acreditar-se a aquest nivell B2. Les altres que ja s'havien ofert, el nivell A2 i el nivell 1, que teniu aquí també les hores que es realitzen per poder acreditar, també són cursos anuals. I finalment, aquests 6 cursos que són temàtics, però que acrediten també el nivell B1, que és de creació audiovisual, pensament crític,
creació de continguts interactius, entorns virtuals d'aprenentatge, creació de recursos i presentacions multimèdia i un d'educació infantil a l'era digital. Tots aquests acrediten un nivell B1. S'havien ofert aquest curs passat i aquest altre curs s'han actualitzat i també s'ofereixen perquè el professorat pugui no només acreditar la competència digital, sinó també aprendre sobre un tema concret dels que aquí s'ofereixen. Si passem, el primer torn oferim, són 2 pàgines, oferim aquesta activitat d'administració audiovisuals i intel·ligència artificial, i després a la següent pàgina apareixeran els altres 2 o 3 categories que ara us explico. La primera categoria és la d'administració i aquí oferim ciberseguretat a l'aula, administració de nodes, de model de centre, administració workspace, l'EVA de Classroom i també el de l'actualització d'administració de nodes, que també l'hem ofert aquest estiu. D'audiovisuals us oferim aquests 4 cursos per treure rendiment a les maletes d'audiovisuals que s'han lliurat i els 2 cursos d'intel·ligència artificial perquè, per més que el fem, sempre s'omplen moltíssim perquè hi ha molta demanda d'aquest curs. En la següent pàgina veureu els 3 que queden. Si passes aquí, de pensament composicional i robòtica, hi ha aquests que hi ha la novetat d'explorant el medi amb sensors en àmbits científics i tecnològics. Volem fer robòtica i pensament computacional pensant també en àrees específiques i aprendre del medi, captura de dades ambientals i sensors a primària, també un de Scratch Junior per primària i infantil i un curs de Python que també és nou perquè qui vulgui aprendre a fer coses amb el Python i a treballar amb els alumnes en Python, doncs ho tingui fàcil. I després, perquè això sí que ens encaixa en els torns, el curs complementari de competència digital docent del nivell B2, perquè aquells que tenen el B1 ja acreditat puguin fer aquesta formació. Per exemple, si una persona ha fet aquest curs a l'estiu, el primer torn podria fer, dic el B1 a l'estiu, que no, pot ser que no el tingui, però pot ser que ho hagi fet amb una entitat homologada del departament o externa al departament, doncs podria fer aquest curs B2 o un que ha fet el B1 en aquest segon torn en el que estem ara acabant, doncs també podria fer aquest curs de B2 de cara a l'any vinent. I aquest d'inspiració creativa digital, educació infantil. Si ara la Maria passa a la pàgina, tenim els del segon torn, que hi ha d'administració, d'audiovisuals, intel·ligència artificial i tecnologies digitals a l'aula, que hi ha, en lloc de ciberseguretat, hi ha protecció de dades, una actualització de l'administració de nodes, que això ho repetim a tots els cursos perquè hi ha molta demanda i la gent pugui tenir capacitat de fer-lo, i l'EVA model. Audiovisuals fem una altra vegada l'estudi de ràdio per treure-li profit a la maleta i d'intel·ligència artificial repetim els 2 que ja tenim perquè això pel mateix que el de l'actualització, que hi ha molta demanda i la gent pugui fer la formació repartida al llarg del curs. De tecnologies digitals a l'aula teniu l'accessibilitat i inclusió digital, que és nou a partir dels cursos que ja teníem. El de creació de rúbriques digitals, que això pot ser molt interessant. Els recursos docents del full de càlcul per treballar amb alumnat. Aquest és nou i els 2 següents també són nous, metodologies interactives amb tecnologies digitals i el d'educació en el canvi climàtic, que s'ha fet una actualització perquè estava dins d'un projecte d'Erasmus i l'hem actualitzat i aquest ja forma part del paquet d'activitats que oferim des de l'àrea de cultura digital. I anem als 3 finals del segon torn, que són de programació i robòtica. Aquí fem 2 cursos nous. Un és de narrativa digital interactiva per secundària, amb Scratch, i l'altre és històries que cobren vida amb Scratch per primària.
que estan dins el marc de pensament computacional i robòtica. De competència digital docent hi ha el complementari del B2 i finalment a infantil ja explorant el poder de les imatges a l'educació infantil, que són cursos, no és nou, però és molt interessant aquest d'educació infantil amb aquesta mirada del poder de les imatges. Si passem ja per acabar, farem... no, encara no, per acabar no. Aquestes formacions són novetat. Fins ara els CRPs ens ajudaven oferint cursos per dotacions i el que hem fet ara és fer formacions variades perquè puguem barrejar o tractar la robòtica i el pensament computacional i la fabricació digital des d'àmbits diferents de la formació. Tenim una FIC, aquest disseny i implementació de projectes de pensament computacional i robòtica contextualitzades als centres, que servirà per ajudar aquells centres que vulguin desenvolupar un projecte de pensament computacional i poder treballar aquest desenvolupament i aquest disseny i aquesta implementació. 3 tallers, un taller a infantil i sobretot a infantil i cicle inicial, que és descobrir la robòtica, i són tallers pràctics amb robots educatius, dels que s'han dotat. Un altre taller que és explorant i construint amb Lego Spike, aprenentatge creatiu a primària, també per primària, i un altre taller que és de la idea a l'aula, programació i transversalitat en Codi Rocky. Farem també, els CRPs oferiran també 2 grups de treball, un de robòtica i pensament computacional per docents de primària i secundària i un altre de fabricació digital per docents i referents maker de secundària i primària, que això ens estan ajudant la gent del CSIRE a preparar aquest grup de treball de fabricació digital i segurament es farà amb centres o a llocs on hi hagi a prop un centre maker del projecte FAIG. Aquest curs següent, que és Cultura Maker i Fabricació Digital amb Sentit, es farà amb seu a un d'aquests centres FAIG perquè puguin explicar als companys que tenim allà a tots els professorat que s'hi inscrigui i després les 2 subxarxes que també organitza des del CRP, que és la de Cultura Digital a Centre i la coordinació digital de centre i la subxarxa de la Comissió Digital de Centre. Això ho oferiran els CRPs i ja es posaran, suposo, que en el decurs d'aquesta darrera sessió, a la part més presencial, us posareu d'acord amb els CRPs de la continuïtat d'aquestes 2 subxarxes. Si passem, i ara sí, com a final, el torn d'estiu de l'any vinent, que ja la tenim programada, hi haurà el curs complementari de competència digital al B2, després també el curs de l'entorn personal d'aprenentatge i el de la tecnologia digital per la millora de la competència digital docent, oral, la competència oral. És que vaig molt de pressa, no sé quant temps porto, però vaig tot lo ràpid i just que puc. Finalment, a la intel·ligència artificial, els 2 cursos que s'han ofert en altres torns i de l'audiovisual teniu la creació de continguts a màxim P, creació audiovisual a l'aula, un curs de stop motion i croma, el video streaming al centre educatiu i el de les imatges sonores amb l'Audacity. I els 3 de gamificació, que són com els 3 d'aquest estiu, Fantasy Class, juguem a creació de jocs interactius i la creació de materials didàctics ludificats. I em penso molt que ja tot això és els cursos que oferirem aquest curs vinent, 25-26, per tots vosaltres i tot el professorat de Catalunya. Perfecte, moltíssimes gràcies, Pitu. La veritat és que hi ha un ventall prou ampli de temàtiques formatives i segurament per arribar a les necessitats o al màxim de necessitats dels docents Sí, senyora. que tenim. Moltíssimes gràcies. Molt bé, Vinga, Pitu, adéu-siau. perfecte. Adéu. Doncs vinga, ja només ens queda tancar aquesta xarxa territorial d'aquest curs. Per fer-ho, tenim aquí en Jordi Sararols, que és el subdirector general de Recerca i Cultura Digital, que li hem demanat a veure si ens volia acompanyar per poder-vos dir
aquestes darreres paraules de la subxarxa. Endavant, Jordi. Gràcies, Maria. Doncs bona tarda a tothom. Gràcies per connectar-vos a la sessió d'aquesta xarxa i res, simplement abans de tancar i de donar pas a la resta de les sessions, doncs us volia comentar res, fer una mica de balanç d'aquest curs i apuntar-vos una mica a noves línies de cara al curs vinent. Aquest curs 24-25, doncs, com tots sabeu, s'ha caracteritzat pel desplegament de tots els equipaments dels fons europeus MRR, que estan previstos de tancar-los ja. Per tant, doncs, queden alguns petits serrells per poder tancar, però hem aconseguit que tots els centres tinguin aquests panells dels quals ja n'esteu traient profit a totes les aules dels nostres centres, que els centres tingueu també equipaments de robòtica, que tingueu equipament per treballar tot el que és l'educació mediàtica, equipament específic pels centres d'educació especial, etc. Doncs bé, ara, una vegada acabat aquest desplegament, ens toca un nou repte, que és posar en marxa tot això, fer un bon ús d'aquests dispositius i vincular sobretot tots aquests recursos amb el que serien les línies estratègiques i prioritàries de l'actual Departament d'Educació i Formació Professional, que, com tots sabeu, és la millora dels resultats. Per tant, hem de vetllar entre tots per fer aquests bons usos d'aquesta tecnologia que ha arribat als centres de forma massiva, perquè així ens ha condicionat aquests fons europeus i ara, a través tant de tota aquesta formació que us acaba d'explicar el Pitu, tant la d'estiu, més tota la que tindrem preparada pel curs vinent, en el primer torn i en el segon torn de formació, tots aquells recursos educatius que estem elaborant i d'altres petits i grans projectes que us comentaré, avançar cap a aquesta integració de tots aquests equipaments sense perdre aquesta finalitat que és la millora de tots aquests resultats educatius dels nostres centres i dels nostres alumnes. Tenim, per una banda, tota la línia que seguim endavant de tot el que té a veure amb la robòtica, la programació, el pensament computacional, a nivell de recursos, de formació, però també amb la continuïtat del programa de Mentories 4.0, aquest acompanyament que estan fent les persones mentores desplegades al llarg de tot el territori per fer aquest acompanyament i assessorament als centres. Tot el que té a veure també amb l'ampliació de les actuacions relacionades amb l'educació mediàtica per fomentar tot el que és l'alfabetització informacional i mediàtica a través no de projectes que ja coneixeu, com és el canal de reporters, que segueix endavant, sinó també amb un nou programa d'innovació, que és el Fes el Clic, que precisament es focalitzarà en tot el tema de pensament crític i de quina manera, a través de tot un programa d'innovació nou, podrem avançar amb els termes d'alfabetització mediàtica i informacional. Continuem també amb temes d'intel·ligència artificial, que d'aquestes formacions que us he explicat abans al Pitu són de les que tenen més d'èxit. O sigui, tenim ja 4 cursos de formació que hem d'anar obrint edicions i edicions de la gran demanda que té aquest tema. Seguim recollint tota la informació d'intel·ligència artificial amb el nodes específic d'intel·ligència artificial, en què hi ha bones pràctiques, però també, sobretot, us avanço que estem treballant en un marc de referència de la competència en intel·ligència artificial per part dels docents. Més sabeu que l'any passat vam publicar una guia amb orientacions pels centres. Volem avançar en quin seria aquest marc conceptual de referència per als docents, l'ús de la intel·ligència artificial per part dels docents. Avancem també amb les dues competències digitals, la dels alumnes i la dels docents. La dels alumnes, intentant també publicar finals de curs que ve,
una seqüenciació de sabers d'aquesta competència digital de l'alumnat, propostes d'avaluació i orientacions per a l'avaluació i la seqüenciació. I a nivell de la competència digital docent, també avançar amb els temes d'acreditació. Sabeu que aquest any hem aconseguit implementar molts dels processos d'acreditació de la competència digital docent dels automàtics, de tots aquells que hi ha d'ofici, que diem els automàtics d'ofici de tots aquells docents dels quals ja ens consta informació en els nostres sistemes de dades i que, per tant, podem fer aquestes acreditacions, però estem també treballant en publicar al DOC una ordre d'acreditació de la competència digital docent amb caràcter estable, amb voluntat de permanència, que ens permetrà regular i organitzar aquests processos d'acreditació, sobretot de nivells C1 i C2. De C2 encara no tenim res establert, de C1 alguns d'ofici, però anar avançant també una mica cap aquí. Per tant, reptes assolits més o menys de desplegament d'equipaments dels fons europeus, però també encara molta feina per fer, sobretot amb aquest vessant molt més pedagògic d'ús d'aquests dispositius en diferents estratègies que us hem anat comentant. Anem molt justos de temps, per tant, sé que encara hem de continuar la sessió separant-nos amb les subxarxes. Per tant, un agraïment a tots els que esteu connectats per tota la feina que esteu fent, amb aquest paper imprescindible que esteu fent en els centres i continuarem amb aquestes sessions de xarxa al curs vinent. La d'avui és la darrera d'aquest curs. Per tant, gràcies a tots per la feina feta, per connectar-vos avui i per continuar treballant com ho esteu fent cada dia amb tota la professionalitat corresponent a dintre dels centres. Gràcies, bona tarda, adéu-siau i continuem. Moltíssimes gràcies, Jordi. I res, ara sí, només sumar-me, no? Jo, com a Maria, però també en nom de tot l'equip de Cultura Digital, els companys de l'equip de centres, de serveis digitals i d'equip d'alumnat, que al llarg d'aquest any hem anat impulsant tota aquesta xarxa, donar-vos les gràcies per tota la vostra implicació, per seguir, o bé en directe o bé en diferit, totes aquestes sessions, per totes les sessions territorials. I res, només esperem que tingueu una molt bona recta final d'aquest curs. Queda poc més d'un mes per tancar-lo i, per tant, esperem que tingueu un molt bon final de curs. Moltíssimes gràcies per tot el temps compartit i a la Brisa Nebot, que és la nostra intèrpret de llengua de signes, que també ens ha acompanyat en totes i cada una d'aquestes sessions, donar-li les gràcies perquè segurament no li posem gaire fàcil. Moltes gràcies, Brisa. I res, ara, si us sembla bé, els que sou membres de les comissions digitals o els que sou membres de la coordinació digital, anem cadascú a les sessions pertinents. Teniu els enllaços al nodes de referència, per tant, és qüestió d'anar a la pàgina i allà trobareu l'enllaç. I res, moltíssimes gràcies a tots i que tingueu un molt bon final de curs, un molt bon estiu, descanseu moltíssim i, si tot va bé, ens trobem el curs que ve. Moltes gràcies.